Posat en marxa per a fer una medicina més eficaç. De la trobada n'hi 26 projectes innovadors en els quals treballen. Un d'ells se centra a desenvolupar un aparell que permeta salvar el renyó quan s'extirpa un tumor. La gran preocupació d'este urooncòleg de l'Hospital La Fe de València és buscar la manera de salvar el renyó quan s'extirpa un tumor. Els dispositius que es fan servir fan necessari tancar el pas de sang d'este òrgan i això acaba danyant-lo. Intentamos hacer una cirugía en la cual el tejido sano del riñón se conserve al máximo. Ese es esencialmente el objetivo. Per a buscar solucions alternatives, ha acudit a este enginyer de la Universitat Politècnica de València amb experiència en el camp de la tecnologia mèdica. Els dos treballen ara en un nou dispositiu que salvarà el renyó. La idea bàsicament serà desenvolupar un dispositiu de xicotetes de petites dimensions que permeta ser introduït a través d'un tròcar per tal de fer l'operació mitjançant una tècnica mínimament invasiva. El seu treball forma part d'un projecte de col·laboració entre metges i enginyers per millorar els resultats mèdics. En una primera reunió van eixir més de 70 projectes, dels quals s'han triat 26. Tots tenen el mateix component, un problema metge al qual s'aplica una solució de tipus enginyeril. En alguna ocasió és temes matemàtics, en altres casos són dispositius, específicament, és a dir, per a fer una operació, per a treure una biòpsia. Una trobada pròspera que vol consolidar l'altre aspecte de l'Hospital La Fe, el Politècnic.